Estem començant el videoblog. Helena, què t'ha passat? A veure, skins. Veient la Potra Salvaje. Es veu que era la Potra Salvaje? No me'n recordava. Però m'ho van fer recordar. Com estaves quan et vas fer les 15 a veure? Molt contenta. Picotre. Mamá, sota l'ombra d'un arbre, no queden núvols que em vinguin a veure, passar la tarda pensant-te. Tía, eres Elena, tía. ¿Eres Elena? Ahora de pasar aquí. We're just finishing off the last loading sessions. I think the rest are also waiting. I just need someone in my life to give it structure, to handle all the selfish ways I'd spend my time without her. You're everything I want, but I can't deal with all your lovers. You're saying I'm the one, but it's your... A veure, Martí, ensenya'ns com és aquesta porta. Que no oponeu? Creieu que és poc inclusiu? Let you go, I've gotta get over, but I... Bon dia, Martí. Com has dormit? T'ha costat dormir? Hòstia, algú més comunicatiu, sisplau. Però jo a les 7:30 he començat a veure el soroll i ja no hi havia voltat. Ja no has tornat a dormir? He tornat com a recolzar el cap. I tu, Timi? Però quan era com la Gran Via, feia un soroll increïble. Teníem un ronquido també. Què? Tinc una bona notació. Un rencor, tio. Estem soles i lluny del balcó i no arriba llum ni res. I tu amb taps a sobre. És que clar. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, bela menina que vem e que passa, num doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Porque estou tão sozinho. Porque tudo é tão triste. Olé! A beleza que existe. A beleza que Hola, não bon dia, é seguidors só... de YouTube. Aquí estem a un restaurant vegà 100%, amb bufet, i res, estem fent una mica el turista, som bastant guiris. Ens hem comprat uns ventalls, 5 euros, perquè hem regatejat, costaven 6 euros, i els hem comprat per 5, bastant majo. I res, tenim poca gana, perquè hem esmorzat fa poc, però hem reservat per aquesta hora, així que ens aguantem. Estàs contenta que sigui un bufet vegà? Sí, home, bastant paraíso, fantasia. Estàs d'acord? Comencem, són 7 tropes. Comencem 7 i després 5. Samba como está legal, você não vai querer e eu cheguei no final. Hoje pra tudo, mas que nada, samba como este tá legal, você não vai querer que eu chegue no final. Què? Vas de turista o no? Si enfoques cap allà, Berta, es veu el castell, aquí. I aquí, aquests 3, 4, 7 arbres, darrere hi ha casa nostra. És preciós. Your eyes, does it almost seem like nothing can get over your eyes? Does it almost seem like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this? Close your eyes.
Turbón o com del costat? Del Turbón? Nosaltres estàvem al Turbón. Té. Hem anat a prendre alguna cosa aquí, fer unes copetes, que és un plan que jo no havia fet mai a la vida, personalment. De copeo. Què passa aquestes així que pagues tant? Copeo, molt Menorca. I ens acabem d'emportar una decepció perquè no està gaire bo res d'aquest número. Però bueno, com a mínim tenim cartes. Helena, la millor és la nostra. Sí. A més, l'Helena i jo quan hem invitat a prendre aquesta cosa. Sí. Bon dia. Bon dia. Conjuntivitis. Mira. Hòstia, pobra, li veu que tu ja està tullida. Pobreta meva. Doble tullida. Bon dia. Tenim coses a explicar, no, avui? Sí, Bones o dolentes? molt dolentes. Hi ha hagut acompanyants que no ens esperàvem. Com per exemple... Les xinxes. Beata, tens alguna cosa a explicar-nos? Vols gravar? Mireu, m'han sortit un munt de picades i ens hem trobat 2 xinxes al llit. Molt fastigós, o sigui, de debò, molt desagradable, mireu. Tia! No recomanem hostal Auristeles a Portugal, ¿vale? Cancelados, por favor, no aneu. Vale, sí. Tens verdura. Ens hem contactat amb l'hostal i ens han dit que ens portaran un altre que està prou millor. I hem anat al Mercadillo, que feia bastanta bona pinta, però feia molta calor i cinturillo una mica. I després hem fet una Coca-Coliqui i ens ha vingut a buscar un Uber. I hem vingut aquí. A la terrassa. Ja. Com et sents agafant un Uber? Em sento com una privilegiada. És un plaer, vamos. Perquè només ens he buscat a la porta i ens deixa a la porta. O sigui que... I ja està, jo crec que més barat que el tram. Sí, Tant, i cap a dins. tant. Ginja de Obidos. Que vol dir que després de fotre del shot, Ja ves. Ja, no? 1, 2... Hermanis. Avions volant pel cel estampant, fum a les totes i gent com a ones, i per la mà arriba un creuer de 15 pisos, 100% ecofriend. No van per sombra, van de compres per botigues de souvenirs, per botigues de souvenirs. Yo. Atenció, que agafo el mando del blog. La Berta ens explicarà què ha passat, vale? Atenció, Berta! Molt bones. Mireu, després que aquest matí tinguéssim la traumàtica experiència que jo em despertés amb el cos ple de picades que ja han estat registrades en aquest videoblog, volíem 2 coses. Una, que ens donessin un altre lloc on dormir aquesta nit, perquè encara havíem de dormir una nit més, i 2, que ens tornessin els diners. Hem aconseguit que ens donin un altre hostel. Què passa? Això és una picada també, sí. Que ens han començat hem llegit les reviews de Google i hi havia un muntó de que hi havia xinxes també, que estava superguarro, que feia molt mal rotllo, no sé què. Jo m'he cagat, la veritat. Perquè clar, arribem aquí, tot sembla molt millor, vale, anem a millorar i tal. Miro les reaccions i de 7 seguides, un 1 de puntuació. Llavors hem dit, què fotem ara? Jo ja estava negatiu, en plan, no, anem aquí. La Berta ha dit, anem a mirar, dic, va, anem a mirar no sé què. And we saw the Google reviews of this place and it's saying that there's a lot of these bags. Is showing the past, we launched all the rooms and the renovations. Okay. After the renovations, we didn't have any issues with How many months ago? 3 or 2 months. La bona està prou bé, el que hem vist, falta dormir avui, però té bona pinta. Hem ficat rentadores i tot, com a 70 graus, perquè els putos xinxes s'han de treure de la roba. Ens hem informat bé. Hem conegut també a Toni Cruanyes. Ens l'hem trobat a Lisboa. La Timur, sobretot, s'ha fet amiga. He parlat amb ell 2 cops. Hi dit ha hagut que- tonteo, m'ha tirat la Però canya. com ens El seu marit s'ha posat gelós i s'ha posat a fer gestions per culpa meva. Bastant heavy, la veritat. Perquè li ha dit, viste es mejor que mi novio. Sí. En català, per això. Sí, i bueno, sap greu, com no era volent. Ens hem discutit perquè agafava un tuk-tuk. És un cotxe d'aquests que ens porten i pots veure bé la ciutat. La cosa estava entre Toni Cruanyes i nosaltres. Molt educadament ens ha dit, em fa l'efecte que nosaltres estàvem abans. I Tenia raó. És Tota un gentleman. Estem intentant negociar amb Booking perquè ens retornin els diners i de moment fa
bona pinta. L'Alfredo s'ha portat molt bé. Oh, Alfredo. I el cliente molt bé. Alfredo, es que no había entendido eso de valor Alfredo. Alfredo, tienes nuestras 5 estrellas. Vaya grande Perquè l'Alfredo. si no fos per ell no tindríem els diners de volta. No els tenim encara, però... Berta, bon dia. Bon dia. Quina hora és? 6:51. Avui ens hem despertat ben d'horeta per dirigir-nos a agafar un bus que ens portarà al Garve. Volíem dormir moltes hores i no ha succeït. Què passa? Que jo tinc les picades, insisteixo, i sento que fins que no descansi bé i puc dormir 12 hores, no se'm baixarà. Seguirem informant.